gat. La gata maula ja m'haurà pelat. A Barcelona mai m'han abonat 5.000 pessetes sense treballar. A la francesa em vull acomiadar i l'Alemanya ja s'ho trobarà. Aquesta gent ja me la conec, de malparits n'hi ha per tot arreu. Tant si ets Egipte com el paral·lel, sempre hi ha xusma que et vol prendre el pèl. Amb els diners em dono per pagat, jo toco el dos i ja s'ho trobaran. A Barcelona vull anar a fer el gandul, colla de quinquis que us donin pal. Què s'ha de fer? De lloguer